Mare, si vols començar parlant de l'Ari quan era petit i de la seva família. Com vulguis. Sí. Ara ja. Sí. Doncs el meu pare venia d'una família molt modesta. La seva mare, des de petita, que havia fugit de casa seva perquè vivia malament amb la madrassa, havia fet de serventa, de minyona. El seu pare no sé què havia fet, però també s'havia anat a Barcelona del seu poble i devia haver fet qualsevol ofici humil perquè no tenia estudis. I ell només va tenir els estudis primaris, l'escola primària. Després ja molt jovenet es va haver de posar a treballar. Però ell tenia molta voluntat d'aprendre, ell va estudiar, va arribar a saber molt bé el francès i se'l va aprendre tot sol. Es mirava d'obtenir llibres o revistes, així, i llegia, i va anar aprenent-se, i va anar pujant. Ell realment va pujar molt a l'escala social. Això li donava a ell que ja tenia el caràcter de molt segur d'ell mateix, molt convençut del seu valor. Això encara n'hi donava més. Ell s'adonava que havia fet molt i que... I quan eres petita, què recordes d'ell? Què recordo d'ell? Jo, tot i que per altres coses sí, recordo molt petita, d'ell en tinc pocs. Llavors que recordo dos o tres fets molt petites, però no li recordo la cara, no la tinc fixada en el record. Si sé com era és perquè l'he vist en fotografies, però jo no en tinc el record. I quan ja començo a tenir més records, és més grandeta, a partir dels 7 anys, 8, 9, 10, doncs el recordo quan ens portava a passejos diumenges al matí, a vegades ens duia al moll, al port, a veure les embarcacions, a vegades ens duia cap als afores, cap a l'avinguda del Tibidabo, a les Planes, ens feia caminar perquè creia que caminar era bo, i amb això el recordo molt. I els diumenges a la tarda, que generalment ens el passàvem a casa, ben petits, jugàvem amb nosaltres. Treia les joguines bones i ens les tenien guardades perquè no les fessin malbé i ens les treien el diumenge a la tarda. I ell jugava amb nosaltres, per exemple, amb el tren de corda, el traionar, tot això ho recordo molt. I recordo com jo me li posava cavall del peu, com ell amb una cama sobre l'altra, i em gruixava. I quan feia festa, quan feia festa, això ja recordo més, perquè jo ja era bastant graneta, als 9 anys. Sí, això ho recordo molt. I ell a vegades ens llegia coses de les que publicava. Devia llegir potser més per la meva mare, però jo també m'ho escoltava. Ja tenia edat per entendre-ho, perquè com que jo vaig començar a llegir molt petita, doncs sí, ja ho entenia, i a mi m'agradava la lectura. Ella es considerava periodista? Ella es considerava periodista? No, jo no ho considerava periodista, jo ho feia com a escriptor. Ell feia literatura allà, perquè aquella revista allà no es feia pròpiament periodisme. Per exemple, no portaven notícies, era una revista literària. I portava treballs literaris. Aleshores no es considerava periodista. No se'n va considerar fins que no va fer la Dona Catalana, però això ja quan jo tenia més de 20 anys. I va ser marcinògrafo? Això sí que en recordo molt. Jo ja era prou gran per recordar-ho. Recordo... Bé, hi ha coses que se m'han oblidat, però recordo perfectament la casa, com eren les oficines. Era un pis molt gran on hi havia, vivíem nosaltres, hi havia la casa nostra, les nostres habitacions, la banda del darrere, el menjador, dormitoris, tot, i a la part del davant hi havia les oficines.
Jo ho recordo molt bé, i recordo molt bé la sala de projeccions, perquè ell, els diumenges a la tarda, a vegades ens passava pel·lícules, teníem un projector igual que els del cinema gran, dels del cinema d'aquell temps, que ara no en tenen ni idea de com són. Anaven amb arc voltat, i jo recordo aquell projector, era alt, ocupava un bon lloc, i recordo com funcionava perquè ell m'ho ensenyava com si ho veiés. D'això en tinc molts records. I després recordo de les pel·lícules, coses que ell explicava, i d'haver anat a veure, una vegada o dues, vaig anar als estudis que eren a Horta, on firmaven, i que em sembla que en deien galeria, aleshores, no en deien estudi. I era com les galeries dels fotògrafs, que aleshores els fotògrafs, com que havien de treballar amb llum natural, generalment tenien a dalt de tot de la casa, o que fos una casa en planta baixa, que a sobre hi hagués el cel ja. I era tot de vidres, com una mena d'hivernacle, i tenien cortines que les en retiraven de la manera que els convenia. Doncs això, com els fotògrafs, però molt més gran, era els estudis on feien les pel·lícules. I ara precisament n'he vist una fotografia que m'ha vingut a la memòria, recordant molt bé com jo havia vist dels estudis de la cinògrafa Horta, que és en la història del cinema a Catalunya del Porter Moix. Sí, però ell entra en el cine ja era bursista, no? Sí, ell mai no havia tingut res a veure amb el cinema. Ell era bursista. Va esclatar la Primera Guerra Mundial, el juliol de l'any 14. I aleshores es va tancar la borsa, perquè totes les borses d'Europa eren tancades, els països en guerra, no funcionava. Es va quedar sense feina. I aleshores uns amics li van... Tenia una... La vaccinògrafa ja existia. I vivia l'Adrià Gual, no sé què va passar amb l'Adrià Gual, que ho deixava, i li van proposar amb ell que hi hagués. Naturalment ell ho va acceptar. No va tenir, ell mai tenia cap dubte de que ell era capaç de fer una cosa. Ell es va veure capaç de fer de director de pel·lícules i de fer de gerent de l'escenògrafo, i ho va fer, en efecte. I les pel·lícules, per aquella època, eren bastant notables els que van fer, perquè aleshores l'únic que hi havia sobresortint de debò era el cinema italià. En aquella època era l'època de la Francesca Bertini i totes aquelles actrius que van ser famoses, sobretot de la Bertini, i era el que es veia més aleshores. Després va sortir el nord-americà, però primer era l'italià, l'hegemònic. I no li anava gaire enrere el que feien del cinema italià, perquè hi va haver la Xirgo, que era, potser com a actriu, potser era millor que la Bertini, que és que la Bertini va ser només de cinema. I la Xirgo era una gran actriu i ho va ser tota la vida. Del teatre. Va entrar al cinema perquè ell no volia tenir horaris fixes? Que no en volia, no en podia. Per què? Fer de bursista. No, perquè... horaris fixes. Ah, no. Bé, va agafar allò perquè a mi van oferir, li va anar molt bé, li va agradar molt. Però ell, quan va plegar la vaccinògrafa, ell mai no va voler emprear. Si ja feia molt temps que no treballava amb empleat. Només de molt jove va estar empleat en una casa. Em sembla que va començar amb una farinera i després sé que una casa que importava un cotó d'Austràlia, no sé, d'Amèrica, d'on fos, importava un cotó, bales de cotó. Aleshores va ser com va estar empleat.
però després, ja, perquè ni per ser demorcista tampoc tenia les hores molt rigoroses, a part de l'hora que s'havia de ser la borsa. I a la tarda anàvem amb el que em deien el bursin, que era una cosa, una subsucursal de la borsa. Però hores fixes d'una oficina mai més no em va voler tenir, no em va tenir mai. Ell era un home independent, volia dependre d'ell només, no volia que el manessin, no volia estar lligat. I ja després el meu barcinògraf va fer negoci de pel·lícules, importador, distribuïdor, però amb el seu despatx particular i lliure, depenent d'ell només. I va doblar una pel·lícula al català. Això ja era quan la República ja, va ser la primera pel·lícula que hi ha hagut, parlava en català, però no era escrita, era una pel·lícula francesa que la va doblar. Ell va traduir el diàleg i la va fer, la va presentar, es va fer una estrena que hi va assistir Macià, perquè això era cap a l'any 31-32, i en fi, molt solemne, van fer molta propaganda, no va donar massa resultat. La pel·lícula era una pel·lícula còmica, no gaire llarga, i junt amb aquella em van projectar una que duia els rètols en català. I per què no va... Torna a dir això. Què? Torna a dir això que m'has dit. Que ell era... Durant la marcinògrafa sí que se sentia cineasta, perquè feia pel·lícules, les dirigia, les produïa. Però després ja era més aviat un comerciant del cinema. Parla de la dona catalana. De la dona catalana? Quan va entrar la dona catalana, no sé com va ser que ell va estar en relació amb l'editor i li van proposar que fes el director. Aleshores allà sí que feia periodisme i ho sabia i se sentia periodista. Naturalment en el lloc de director, és a dir, no un periodista que sortís al carrer buscant notícies, però el que dirigia la revista i que escrivia articles i els publicava. I la teva relació amb ell, com a, tu com a escriptora, principiant, i ell com a director de la revista, com era? Bona, en aquells temps només feia l'escar. Jo ja feia, des de petita tenia ganes d'escriure i escrivia per després per llançar-ho, però jo escrivia. I jo el que estava dient, que no em donava pròpiament lliçons. Recordo que una vegada jo vaig escriure una cosa, una mena de notes, impressions, així, i li vaig donar a llegir. I em va dir que, mira, ja t'ensenyaré com se fa. I aleshores ell va escriure unes notes, que eren diferents de les meves, i em va dir, veus, així se fa. Però jo em vaig quedar molt decepcionada perquè no em va dir què hi veia ni de bo ni de dolent. No em va fer la crítica del que jo havia escrit. No em va dir això està malament, això hauria d'haver fet d'una altra manera, sinó simplement em va dir ja t'ensenyaré com se fa. I això jo no vaig trobar que fos una bona lliçó. I després jo m'adonava que el que feia jo tenia tendència, se sentia més crític que no pas amb gent estranya. I quan ell era director de la Dona Catalana i jo vaig voler escriure, vaig fer un article, vaig enviar per correu amb un pseudònim i el vaig veure publicat íntegre, sense tocar ni una coma. I aleshores em vaig enviar un altre.
Bé, jo em quedava la còpia, naturalment, a casa, amb un cadalaix que teníem, tot de paper. La meva mare va llegir el primer article i li va dir, què has fet teu, això? I ell va dir, no. Diu, doncs això sona, això deu ser d'algú de la família. A ella li va sonar una cosa de casa. I com que la meva mare tenia el bon costum de regirar-me els papers per saber què feia, vigilar-me, em va regirar els papers i va trobar les còpies dels articles. I li va dir, mira, veus com t'ho vaig dir? Que això havia de ser d'algú de casa? Mira, era d'allà. I aleshores, el segon article que vaig enviar, ja em va sortir tot corregit. Com era la dona catalana? La dona catalana, doncs, en fi, ara no m'agradaria gens. Era una revista que només parlava de modes, de coses de dones, una mica de feminisme, bastant de coses de casa, hi havia consells per la bellesa, molts de modes, també patrons per fer labor, i alguna cosa literària. No tenia una gran qualitat literària. I quin era el pensament polític de l'avi? El seu pensament polític, ell era apolític. Tota la vida havia dit que ell, no, política no volia saber res, que els polítics eren iguals, ell no volia anar a votar. Ara, ell, que de petit, naturalment, a la seva època, ho feien tot en castellà, i quan jo era petit encara ell tenia les targetes personals en castellà. Aquella època tot es feia en castellà. Però així que la gent va començar a fer les coses en català, ell va ser dels primers que ho va fer. I ja l'any, doncs, devia ser l'any 10 o 11, ja va fer una revista literària catalana, Festa, amb uns amics que es van ajuntar i van decidir fer-la. I ell sempre va ser català, mai no va militar cap partit, ni volia saber-ne res de militar cap partit. Però era català, ho era visceralment, no militant. I antifeixista? I després, sí, era d'esquerra. D'esquerres, d'una certa manera, d'idea social no en tenia massa. I no és que fos precisament obrerista, perquè ell li hauria volgut, feia negoci, li hauria volgut guanyar diners i fer-se ric, era una missió que tenia. Però, en canvi, era antireligiós, això, antireligiós i molt català, catalanista. I potser la primera vegada que va votar devia ser, suposo, per les eleccions que van portar la República. Aleshores sí, anava a votar, però no passava d'anar a votar. I naturalment votava pels partits d'esquerra. I la prova després, quan la guerra, quan es va acabar la guerra, ell es va exiliar, naturalment era completament antifranquista i republicà. A més, el seu pare havia estat republicà, ja potser ho havia d'edat. La relació entre ell com a cineasta i la revista, la dona catalana, quina era? Hi havia alguna relació? No, cap. No. Perquè a més, aleshores, sí, era cineasta, però de la part comercial de la cinematografia. Ell ja, després del cinògrafo, mai més no va fer pel·lícules, excepte el doblar el Dracs i Ferro Vell, la pel·lícula aquella que va doblar català. L'única cosa que va fer pròpiament de cineasta amb tota la resta de la seva vida. Després ell importava pel·lícules, les distribuïa, per tant, era la part, diguem-ne, comercial del cinema. I no amb la,
amb la dona catalana no hi tenia res a veure. Era una cosa completament a part. I què sents tu avui de parlar davant d'una càmera del teu pare? Què tinc? Què sents tu de parlar del teu pare davant d'una càmera? Doncs... Repeteix la pregunta. Que davant d'una càmera parlant del meu pare em sento una mica una cosa nova i estranya que em desconcerta. Perquè, esclar, el meu pare jo sempre havia parlat privadament, amb amistats, amb família, i ara parlant així, diguem-ne, en públic, em fa molt estrany, però m'agrada, em complau, perquè crec que és una cosa que li veig. Perquè jo, encara que amb el meu pare, a vegades hi tenia discussions i topades, hi havia coses que no estava d'acord amb ell, però i tenia, l'estimava i estimo el seu record i m'agrada poder-lo recordar ara i poder recordar el que va fer. Crec que era una personalitat extraordinària amb molts efectes, però una personalitat extraordinària. I potser jo, en vida d'ell, no me n'adonava tant com me n'adono ara amb el record. Sí, Les seves activitats a la dona catalana s'ha de destacar perquè publicava ell articles literaris, el que se li acudia, que i va publicar una novel·la. En aquell temps encara s'estilava molt publicar les novel·les amb fulletó. I sí, publicaven a cada número de la revista 4 o 8 pàgines, els que fossin, i la gent ho anava guardant, i quan la tenien tota la feien enquadernar. I va escriure una novel·la que es va publicar així, de fulletó, La dona catalana, que es titula De l'odi a l'amor. I és estil novel·la rosa, naturalment, sí, molt sentimental. I ell s'adaptava al caràcter de la revista, que havia de ser molt com eren la majoria de dones aleshores, que ai, s'encomanaven a la Mare de Déu i cosetes així. I ell ho feia amb aquest to, es posava al nivell de a qui anava dirigida la revista. I posava coses així, tot i que ell no ho sentia, perquè ell mai no havia estat religiós. Encara que naturalment, com en tothom en aquell temps, l'any batejar, es va casar per l'Església, a nosaltres ens van batejar, ens van fer la primera comunió, però ell era completament contrari, i el seu pare, els seus pares també tampoc eren religiosos. I això és una cosa que a mi em va quedar un ressentiment durant temps, que és que ens portaven els meus germans, van anar als Escolapis, i sí, en col·legis de caminants. A mi em van portar en col·legi de monges, vaig anar amb dos de diferents. Primer amb un de monges franceses, allà vaig aprendre molt bé el francès. Des que tenia 6 anys ja vaig començar a aprendre bé el francès. I naturalment a mi a l'escola em feien, m'ensenyaven religió i em feien confessar i tot això. I ell a casa ens deia que tot allò eren mentides, que allò no era veritat, que no hi havia tot allò eren romanços, que no hi havia ni cel, ni infern, ni Déu, ni Mare de Déu, ni res d'això. Aleshores jo, que era petita, em posaven, a mi em creaven unes contradiccions
perquè havia, el meu pare tenia molt de prestigi, els meus ulls, que havia de creure el que em deien les monges a l'escola o el que em deia el meu pare a casa. Aleshores jo estava sempre adoptant entre una cosa i una altra. És a dir, que jo vaig tenir, no simplement vaig abandonar la religió, sinó que vaig tenir anys de dubtes que em torturaven. A més, el parlar-me de què, que després de la mort, què, que després de la mort tot s'acabava i ens podríem i ja estava. Això em va donar una por de la mort que jo vaig tenir sempre, un terror de la mort que encara recordo a la nit, a vegades cridava mama, mama, perquè m'espantava que m'imaginava jo enterrada, morta. Tot això jo crec que ell tenia poc tacte, perquè així no és la manera de parlar amb una cria, amb criatures. En els meus germans es veu que no els va afectar tant, però jo devia rumiar més i devia ser més sensible. I em va torturar molt i vaig trigar anys a no fer-me jo el meu criteri. Ja, fes un lindo de tot. Parles del seu pare. Del pare d'ell? El pare d'ell, naturalment jo, es pot dir que no el vaig conèixer, va morir que jo tenia 2 anys i mig, però no sabia la història. Era també una mica contradictori. Era un home de Santa Coloma de Queralt, de pagès, però a casa seva crec que eren teixidors, tot això ho he sentit a dir vagament. I se'n va anar a Barcelona molt jovenet, es va casar, i era republicà, i era, en aquella època hi havia de tant en tant aldarulls a Barcelona. N'hi van haver perquè no volien que enviessin els soldats al Marroc, allà a matar-se. N'hi van haver per diverses coses, i va haver també el segle passat una primera crema de convent. La segona jo la recordo, jo tenia 6 anys, era l'any 9. I doncs l'avi era. I va haver una revolta, no sé ben bé per què, ni sé exactament l'any, més o menys vaig a calcular, que van fer barricades a Gràcia, i va haver, i ell era amb unes barricades a Gràcia, amb una plaça on hi ha, i sembla que encara hi és, una torre amb una campana, que després va quedar i va ser el nom d'una revista, el nom de la campana de Gràcia, com un símbol revolucionari, perquè aquella campana tocava cridant a la gent a revoltar-se. Ell va estar allà amb barricades, com que van perdre, els militars ho van dominar, ell va fugir per les clamagueres, es va poder escapar. Però de totes maneres els buscaven, els eren perseguits, i aleshores havia començat, em penso, la primera guerra de Cuba, que a Cuba es havien revoltat precisament els inundats contra Espanya. Volien l'independència ja. I aleshores demanaven voluntaris per anar a Cuba. I els que els feien voluntaris no els hi preguntaven antecedents i res. Si havien fet alguna cosa, tot quedava esborrat. I ell va anar i es va fer voluntari per anar a Cuba. Això era una contradicció també que potser el meu pare en va heredar, perquè un home que era un revolucionari se'n va a Cuba a lluitar contra els que volien la independència de Cuba. Bé, i s'hi va estar 8 anys. Quan va tornar, diuen que tenia tot el cap blanc, que la seva dona gaire li va costar reconèixer-lo. La meva àvia va haver de guanyar-se la vida com va poder, fent de minyona, perquè ella no tenia cap instrucció, menys els 8 anys que va ser fora. Bé, quan va tornar, van posar-se a viure junts, no sé quins oficis va fer ell, va néixer una nena que es va morir petita i després va néixer el meu pare. I va ser sempre l'únic fill, el meu pare. I aleshores el meu avi, que potser bastants anys fent, no sé quins oficis o què, va trobar
un empleo, es va fer guàrdia municipal, de la Guàrdia Municipal, sí, de l'Ajuntament de Barcelona, amb uniforme i tot. I el van destinar al Banc de Barcelona, el Banc de Barcelona, molts anys després va plegar, però aleshores, a fer, com ara hi ha encara, els guàrdies a la porta del banc vigilant. I ell, d'uniformes, va estar allà a la porta del banc. També una cosa una mica contradictòria amb els seus orígens revolucionaris, fer de guàrdia municipal d'un banc. I allà va estar fins que va morir, i la meva àvia va cobrar, cobrava ell del banc, encara que era guàrdia de l'Ajuntament, però estava destinat al banc i cobrava del banc. I quan va morir van donar viuda d'edat a la meva àvia, fins que es va morir la meva àvia, molts anys. Va estar. Molt bé. A tu, sí? Ja. Ja. Ja està. Ja està tot? Ja. Molt bé. Bon dia. Sí, porque de anécdotas, imagínate. Bueno, se pueden grabar 8 horas de puras anécdotas. N'heu de fer res més, ara? No. Tens que la grava una mica així, sense parlar? No parli. Per què? T'estan gravant per tenir... No parli. Que voleu donar un llibre? Que voleu fer un llibre? Li dono això, que tot té? Sí, com sí. Qualsevol cosa que vols, si vols, perquè llegeixi.